Así acaban ya que esta vesprada de entrevistas. Continuem amb candidates a Fallera Major de València 2022, que encara que sone fort, però és aixina, això és aixina. Ella mateixa se va presentar amb el seu nom, cognoms, comissió i sector. Hola, jo sóc Carolina Soriano Labau, tinc 28 anys, sóc de la Falla Mare de Déu de Llepant de Castellar, del sector Poblat del Sud. Molt bé. I què vas sentir en la Fonteta quan Carmen Blasco te va nomenar? No ho sé. Me posia... No sé, és que no me creia que era jo. Me quedi com paralitzada i la gent me deia «Què eres tu?» I jo «Què? Que sóc...» No m'ho creia. O sea, vaig sentir felicitat, però a la volta jo estava hiperventilant. No, és que no m'ho creia, no? La paraula era «no m'ho creia», però em feia molta il·lusió haver escoltat el meu nom. Era la sensació més bonica que he tingut en ma vida. I fins a arribar a aquesta sensació tan bonica, què creus que el jurat ha vist en tu? Pues jo crec que ha vist que sóc prou bona companya, sóc amable, parlo en tot el món, me faig en tot el món, sóc molt natural, tinc saber estar, no sé. Molt bé, són qualitats que se necessiten, la veritat que sí. Què t'ha dit el teu entorn? Has parlat amb la xiqueta Natàlia Vilanova, t'ha donat algun consell? Sí, he parlat amb ella i amb sa mare i sí, m'han estat donant consells. En Marta Lacreu, que també sigui de la Corte en 2019, també he parlat amb ella i sí, m'han estat aconsellant i diguent-me coses que vaig a viure, o sigui que molt bé. A disfrutar molt d'enguany, no? Vale. Què tenen els playbacks que la majoria de vosaltres els adoreu? Les 26 playbackeres, vos direm al final. Què tenen? Pues no ho sé, però és que és de veres. O sea, jo en la meva falla sempre participo en els playbacks, sempre. O sea, i de moment és que estem preparant-nos igual 2 mesos antes. Jo crec que és per això, perquè tens que estar 2 mesos antes preparant-los i el xuntar-se, a sopar per després ensallar. El xuntar-se, l'anar baixant ja a la falla per preparar-los. I després, que si te deixen bé ja, te ho passes genial allà dalt ballant. No sé, mos agraden molt els deberes. Sou quasi totes, vamos. Val, a part, un dels teus actes favorits és la recollida de premis a la plaça de l'Ajuntament de València. Per què? Per què? Sí. Pues, a veure, perquè som de Castellar. En Castellar no hi som, de Castellar en falles, perquè tenim allí la nostra falla, la carpa i això. Entonces, sols hi som en l'ofrena i en els premis, quan anem a València. Entonces, tindre premi i anar a València per el teu premi és com anar a veure l'ambient que n'hi ha en València, després de passeig anem a veure falles per València... No sé, és per canviar un poquet i veure un poquet d'ambient a València, que és superdiferent a l'ambient que n'hi ha en Castellar. I no sé, m'agrada molt. Fa més deberes. I de les falles que s'han produït ara a setembre, quins canvis haurien quedar-se? A veure, és que jo tampoc he vist... A veure, les magletades és que jo sóc de la falla de l'Ajuntament, ho sé molt, però si pot ser la plaça de l'Ajuntament jo ho agrairia molt. I després sí que és de les que m'han dit que l'ofrena, jo és que vaig passar per la nit, però sí que he escoltat a molta gent que, per exemple, passa per el matí i li agrada molt, perquè després tens tot el dia per aprofitar. I no sé, igual això seria un bon canvi. Jo no ho sé perquè no l'he viscut per el matí, però la gent està prou contenta, la gent amb la que jo he parlat, que anava pel matí. Sí, la veritat que diuen pues, que tenen després tot el dia per aprofitar i és una experiència nova pues, que les ha agradat. Conta'ns l'artista i la falla que va plantar a la teua demarcació. Pues va ser Lorenzo Fandos, va ser la infantil i la major. Què més m'havies preguntat, perdó? De què anava, el lema... Bueno, era la secció 4A, seria un món de colors. I anava com de... era una dona que estava en blanc i negre, que representava la vida, estava paga. I tractava un poc de donar-li color a la vida, com donar-li color a la vida. La vida era molt sense color i havia que donar-li color de diferents maneres, pues en amor, en amistat... Anava un poc d'això. I van guanyar el segon premi de la secció 4A. Està molt bé, està molt bé. I parlant de colors, anem en preguntes ràpides, no? Un color o un espolí que t'ha encantat d'alguna fallera major de València anterior? El de Estefania López m'encanta. El blau i sempre m'encantava. Alguna pirotècnia, alguna empresa pirotècnia?
Tamariz, que es de Castellar, pirotecnia Tamariz. Claro, ni hay que tirar al terreno. Al terreno. Vale, ¿alguna cançó fallera o un pas doble que digues? Es que en este se me hizo en las lágrimas. El fallero, me encanta. El fallero es impresionante, la verdad que sí. Vale, ¿algún artista faller? Me agrada Manolo Algarra. Manolo Algarra. Sí, me agrada mucho. Muy bien. Vale, ¿saps qui són els artistes i de què va la falla que serà ja vostra en el 2022? Pues jo no ho sé, sí, crec que sí que està ja, però no ho sé, no ho he mirat. No te preocupes perquè vos aniran informant, vosaltres també els assabentareu, anireu al taller i serà meravellós, segur que sí. Segur, segur, jo tinc moltes ganes ja de viure-ho tot i d'anar a tot i de començar ja. Pues ja està ahí. Val, algun missatge que vulguis donar a algú, a algun col·lectiu? Sí, pues vull agrair a la meva família, lo primer, per gràcies a ells estic jo ací ara, a la meva comissió també, perquè també gràcies a ells estic ací ara i m'han apoyat mogolló. A les meves amigues també, per creure en mi, al meu indumentarista per fer-me estratges, al meu perruquer per pentinar-me i a la meva maquilladora per maquillar-me. Sinó que moltes gràcies a tot el món i al jurat per elegir-me també. Ai, sinó que gràcies. Pues moltíssimes gràcies per haver contestat les nostres preguntes i sort per a la telefonada. Moltes gràcies a vosaltres.